Mai una empresa sol reconèixer, per regla general, que acomiada o que no contracta per un tema de gènere, un tema d'aparença física, un tema de discapacitat. Això no es fa avui en dia. Abans era molt més fàcil, estaven les sentències plenes de frases del cap de recursos humans dient-li a una treballadora: no, mira, és que no et puc ascendre perquè, clar, ara començaràs a tenir fills i és impossible. Si tu estàs veient que la bretxa salarial en aquesta empresa és molt més gran en un apartat o en una secció en la qual n'hi ha molt més dones, tu tens unes estadístiques claríssimes. És la prova de que en aquest departament, per treballs d'igual valor, s'està pagant menys a dones que a homes. Diguem-ne que a vegades ens fem més prejudicis des que després en la pràctica els consumidors tenen. Els consumidors, al cap i a la fi, el que volen és que en un comerç els atenguin bé. Els dona igual si aquesta persona porta un piercing, si pertany a una determinada ètnia. Si tu compleixes perfectament amb l'objecte del teu treball, al final tens els consumidors a la porta. Des de la perspectiva que l'empresa pugui percebre que els consumidors dels seus productes poden veure com un aspecte negatiu que discrimini per raó de gènere o discrimini per raó d'orientació sexual, sí que s'ho pensa més. Si t'han acomiadat, diguem-ne que sí que vas al jutjat a interposar la demanda, però si no t'han arribat a contractar, doncs generalment no et compensa el temps i el diners que t'has de gastar en un judici, i el que et compensa més és buscar un altre treball, i per això la gent no s'anima a fer denúncia. Tot el tema d'igualtat es deixa en un segon pla. Dins d'aquesta voràgine en la qual s'està veient molt més tots els temes econòmics, la prima de risc, tota la qüestió dels valors i dels drets humans s'estan deixant de banda. I això provoca que polítiques d'igualtat, que estaven donant efectes claríssims en el mercat de treball, doncs ara s'estigui retrocedint molt. En aquest moment tenim un treballador o treballadora molt més sotmès a les ordres empresarials per por a perdre la feina. És un treballador sumiso que té molta por a perdre el lloc de treball. I en aquest sentit, com la reforma dona molt marge a l'empresari, tant en els aspectes salarials com de poder a l'hora de moure totes les modificacions de condicions de treball, doncs en aquest sentit moltes vegades és o ho prens o el deixes. O, si no vols aquestes condicions, passaràs a formar part dels 6 milions de persones que en aquest moment estan buscant ocupació. No és una prioritat, n'hi ha altres prioritats, i el que es vol és incrementar el nivell d'ocupació com sigui, però si això és a costa de contractes precaris, de que les dones estiguin ocupant contractes a temps parcial, mal pagats i amb una jubilació ridícula, doncs, vale. O sigui, el que es tracta és de baixar els índexs de desocupació, sigui com sigui.